companyolistes i acompanyants, en nom de la Vila de Camprodon, us dono la més cordial i més sincera benvinguda. A més, si tenim en compte que hem tingut aquí aquesta representació de tants amics predilectes de cop a Camprodon, com els que representeu, encara més content. Jo us entregaré la vara de mando que simbolitza l'alcalde de Camprodon. Em deixo de ser alcalde, ho sereu vosaltres. Camprodonins i camprodonines, ara ho hem d'especificar tot, si no ens tracten de masclistes. Després de tant i tant donar-li voltes, l'any passat ens varen donar el primer premi de Carnestoltes. Vàrem anar de Jesucrist clavats a la creu i no va agradar ni a qui creu en Déu. L'Albéniz ja ha arribat i el seu museu se n'ha anat. Quina mala sort ha tingut, el museu era tancat. Aviat tindrem un nou ajuntament. Perdoneu, he dit aviat? Per cert, avui l'he inserit que ja que és carnaval i tot s'hi val, podrem anar al pavelló i fumar fins a l'última cançó. Bon Carnestoltes 2011! Africana,
Nadal. Any que guanya, tot per la banca. Alguna vegada també és marrant. Adéu-siau. Moltes gràcies. Adéu-siau. Thank you.